L'acció de satís, és a dir, la satisfacció, és A com O de Tícia. Diu, el silenci no apaga els volcans, però si apretes a córrer no t'atrapen. Si creus, tens fe i sapiència. Si creus, tens paciència. Diu, això no em va, això no em convé, d'això no en sé. Heus aquí, de la paciència, l'ABC. Diu, el mosquit, com el carter, sempre pica dues vegades. Primer et pica el malparit i després pica la picada. Diu, ei, d'aquest arròs n'heu fet un gra massa, Diu, el 15M, el 20N, el 23F, l'11S, el 20S, no? I per les sigles de les sigles anem.